Carme, avui estem aquí, però no com a actors, sinó com a persones de normal de carrer. Te'n recordes tu quan vas començar la sèrie? Oi, sí, me'n recordo. La primera paraula que em van dir era bruixa. Em van tratar de bruixa a l'Artur. Ets bruixa? Bruixa? A sobre m'insultarà un paio com tu? Què passa, mama? Aquest paio, que a sobre de que m'evadeix el vado, a sobre m'insulta. La Paulina. A veure, la Paulina, Déu-n'hi-do, Tu te'n recordes com vas arribar tu al poble? Sí, perquè feia uns temps que era fora. De fet, jo crec que vaig arribar pel capítol 25. Caram, quina neboda tan guapa que tens. Podria ser ben bé la dieta. Home! Ai, burro, no em posis que em posaré vermella. Presento. Hola, noi, benvingut. Ostres, tu has estat per aquí al poble, no? La teva cara em sona. Sí, però de pas. Tu no ets el marit de la Laura? I tu, que passes tota la vida en el bar. En el bar, sí. La veritat que sí, he tingut molta sort i em va molt bé. Estic molt contenta. La Margarita sempre positiva. Això és l'últim que quedava a la terrassa. Gairebé he tingut que fer fora a la Paulina i en Quico, que no marxaven. Adéu, maca. Encantada de conèixer-te, ja ens anem veient. Igualment. Adéu, Roser. Què et passa? En què es vas estrita? Bueno, piques. Però ho sabré portar. Mira qui tenim aquí! Home, una abraçada, no? Oh, clar que sí! Vine cap aquí, què tal? Veuràs, Laura, tot té una explicació. Jo els tractes els vaig fer amb en Quico i avui, de cop i volta, me n'he assabentat de que l'Esteve està per darrere de tot això. Ahir com van anar a sopar, l'haver-me pagant 200 euros. Precisament per ella t'ho dic que tens un problema. Se t'estàs escapant de les mans la beguda, o és que no ho veus? I no se'n parli més. No em fotràs del negoci a rodar. Això seguirà igual. T'ha quedat clar? D'aquí 2 mesos em caso. No. Sí. I qui és l'afortunat, el conec? Guillem, la Roser, quan tu encara no havies nascut, va tenir una relliscada en un viatge a Portugal. La Beta ha de saber la veritat. I l'ha de saber ja. Artur, et veig nerviós. No sé què et passa. Chloe, estàs intentant separar-los? El que em vas fer, saps com vaig acabar, oi? Mira, a mi no em fotis la culpa de les teves manies, vale? Sí, surto de comptes d'aquí un parell de mesos. Visca Santa Paula! Visca Santa Paula! Visca. Mira, no em vinguis amb idiotades. M'acabo de trobar la Laura i m'ha confessat que la Chloe li va dir que estàveu embolicats. De fet, t'agraeixo molt el que has fet per mi. Em vares treure de la presó amb diners que vares treure de la Paulina. Però tu i a mi només mos unia la Lídia i ara la Lídia ja no hi és. I com està la criatura? La criatura està bé. Passa que la Violeta, amb lo nerviosa que és, es volia posar a treballar al mercat. Mira, ella t'estima. Tu la vas parir. Mira, per això mateix, ja sou 2 i 3 ja és multitud. Ja trobaré alguna altra cosa. Sincerament, Francine, tu creus que algú voldrà contractar a una expresa que acaba de complir condemna per intent d'assassinat? No, jo us he vist des de baix i m'he pensat pujo cap aquí perquè us he vist molt capficades. Que passa algú? Allà agafats de la mà, passejant per Santa Paula i fent-se petonets. I mira, a mi no em sembla pas malament, M'has fumat o què? Què et creus que ets? No eren amics tu i jo? No sigui tant de tonteria. Per tot el que estaves passant, què et penses, que no t'escoltava plorar a la matinada? Que no podies dormir dels malsons que tenies? És definitiu que tu cop trenqueu? Jo no ho sé, i jo no puc fotre mà. I la Marta ara s'ha hagut d'agafar una baixa de la feina. Me n'he enterat per un amic mosso que tinc. És terrible. Com l'han pogut deixar anar? Sí, però no sé com s'ho ha muntat, però es veu que ha pagat la fiança. Mira, noia, és que... Ai, perdó, és que el bus m'ha deixat a l'entrada del poble i no hi havia estat mai i vaig una mica perduda. Sabries dir-me on és la perruqueria? Això que li he dit a la Margarita no m'ha agradat... Era mentida. No m'ha agradat gens el professor d'avui. Estic amb tu, amiga. I un bé negre. He vingut per quedar-me. Francine, quina sorpresa! Què fas tu aquí? Violeta? Andreu, quina sorpresa! Hola, sóc la Bàrbara Calla de l'Homeu. A veure, aquí tothom està cobrant menys jo i comença a estar-ne farta. He decidit fer el pas que em vas aconsellar. Hem aconseguit segellar la nostra pau. Ara, que el fet que ella es quedi aquí a l'escala, jo crec que ens anirà molt bé.
I què voleu? Que estigui temps més fora? Lorena, han passat 2 anys. Va, que m'acompanyaràs al mercat, que tinc la nevera ben buida. Em tenies ben amoïnada, Guillem. Has volgut veure'ns tan ràpid que passa res. Esteu al gos? Sí. Com es diu? Chanel. Ah, jo també tinc un que es diu Chanel. Vau ser víctimes d'en Ferran. Quina cara que té aquest tio. I la Judit, com ho porta? No ho entens, oi? Em va desafiar i a mi això ningú no m'ho fa. Tant li fa si fa sol, com si fa fred, faci calor. Aquí nosaltres estarem aquí a Santa Paula, al nostre poble. Santa Paula. Us esperem. Visca Santa Paula. No deixeu de seguir-nos.